a partir del segle XIX, tot i que es manté tota una línia oficial en l'art i es manté en bona part gràcies a que hi ha institucions com les acadèmies, que hi havia una autoritat artística que imposava, però com que la societat cada vegada és més plural, l'art ja no es fa només pel papa, pel rei, pel bisbe i pel noble. Cada vegada es fa més pel burgès també. L'holandesa tenia molt pes, al segle XVII holandès tenia molt pes la burgesia, no? Però a partir del segle XIX les classes mitges cada vegada tenen més protagonisme i tenen més força. I aleshores, moltes vegades aquestes classes mitges passaven olímpicament de la temàtica i de l'estil que les acadèmies volien imposar. Les acadèmies eren molt aficionades a fer pintures mitològiques i eren escenes d'Hèrcules, no sé què fent, i Venus i Diana caçadora i Júpiter tonant. I això, a lo millor, el senyor que havia fet una petita indústria o que no li deia res això. I aleshores, cada vegada més, els artistes es van adonant que hi ha un públic que vol altres coses. I llavors, al marge de l'acadèmia, i a vegades fins i tot barrejant-se amb l'acadèmia perquè va evolucionant, es creen moltes altres possibilitats i això serà el resultat d'una revolució social i política, que és la revolució que ve de la Revolució Francesa, de la Revolució Americana i d'allò que se'n diu globalment la Revolució Liberal. I de manera que a finals del segle XIX, tot i que continua havent-hi monarquies, continua havent-hi estats forts, etc., l'art que té més èxit i l'art que inclús que actualment valorem més no és aquell art oficial que treballava pels estats, sinó que és l'art pluridisciplinari, pluriestilístic que s'ha anat formant al llarg del segle XIX una mica perquè tants caps, tants barrets, no? Cada client tenia el seu gust i l'artista li obria tot un ventall de possibilitats a través de les exposicions, que abans quasi no n'hi havia d'exposicions perquè no calien, i en canvi a partir de mitjans del XIX aquí a Catalunya tenim exposicions col·lectives cada vegada més freqüents. I què volia dir? Volia dir que l'artista feia les coses que a ell li semblava que podien agradar, les ensenyava i el públic que hi anava les acabava comprant. O sigui, es crea tota una nova dinàmica d'expansió i difusió de l'art.